Tot i la retirada de l'avantprojecte de la llei de l'avortament i la dimissió del ministre de Justícia, Alberto Ruiz Gallardón, el col·lectiu feminista Dona't i l'organització de l'esquerra independentista RAN han reivindicat a Cardedeu el dia per la despenalització de l'avortament. Durant els actes s'ha enfatitzat el punt en el qual es troba la reivindicació del dret a decidir sobre el propi cos. Està alertes totalment per si el Tribunal Constitucional, que encara hi ha la llei, que estan alguns punts de la llei que estan en el Tribunal Constitucional, que el retiri. No? O sigui, ara la batalla és perquè retiri aquest recurs del PP d'inconstitucionalitat que té presentat i, per tant, es doni fi realment en aquesta proposta tan brutal contra els drets de les dones. Avançant-se un dia a la data d'aquesta diada que internacionalment s'ha celebrat diumenge, la jornada ha constat de col·loquis, accions simbòliques i debats. Des dels col·lectius que han organitzat aquests actes, s'ha destacat també que continuaran les mobilitzacions per garantir els drets de les dones. La llei de l'avortament de 2010, òbviament, és millor que la que proposava Gallardón. No hi ha tantes restriccions, però tot i així, bueno, no assegura amb una formació en temes de sexualitat o en temes anticonceptius, no elimina un tabú social de l'avortament. Aquests actes s'han complementat amb la manifestació de col·lectius feministes a Barcelona per reclamar l'avortament lliure i gratuït.